I a primera divisió, la imatge de les darreres hores és aquesta. Llorenç Serra Ferrer torna a Sevilla i torna al Betis, al club on va tenir grans èxits com a entrenador. Serra Ferrer ha estat nomenat vicepresident esportiu del Betis. Aquesta va ser la seva rebuda ahir vespre a l'aeroport, on l'esperaven alguns aficionats. Ya tenemos aquí a don Lorenzo. Bien. Sí, des d'avui, Serra Ferrer començarà a planificar la pròxima temporada del Betis, 11 anys després d'abandonar la banqueta verdiblanca.